El primer és de la Txelo i després és el del Miquel. Silenci, no dic res, I no em feu riure, tot. No, ja no. Va. Avui el sol ha volgut acompanyar el nou dia en sortir al carrer. Ho he celebrat amb un somriure. Per un moment oblidi aquest món, que cada vegada menys m'agrada i pitjor entenc. També he pensat en tu. El teu rostre s'ha desdibuixat, però he pogut veure en el paisatge que m'envolta, en els ocells que volen aliens a tant de despropòsit, en una tassa de cafè, al diari, en els arbres nus. El sol avui, amb la seva tebiesa, no pot escalfar el fred de la teva absència.